Queden pocs dies pel 14 de maig, pel dia de la cistella dels teus somnis. Ja tenim els dos tiradors, el Darío Xavier i l'Òscar. I ara, a Morabanc, el nostre objectiu és que l'encertin. Els ajudarem en tot el que podrem, per començar amb un entrenament ben especial, amb els místers del Morabanc Andorra. Com ho teniu arribant, això? Com ho teniu? Estem provant formes. Sí, tirant a peus quiets, No, aquí necessitem força de cames. I d'aquí... Han d'estar quasi bé paral·leles. Flexiona i tira com... Quan se't queda darrere la cama dreta, la pilota se't queda més baixa. El dia entra, l'adrenalina, el d'allò, pam, entra, el dia entra. Aquí, pum, Si pum, corres pum. molt, si vas molt ràpid, te'n vas. Amb el Darío, la millor opció que trobem és fer un llançament normal, fent la batuda 1,5 metres abans de la línia de mig camp i amb poca carrera. El que m'ha servit més d'avui és assolir la manera de llençar, no? No sabia ben bé com i ara ja toca practicar amb la forma que hem vist que ens apropem més. Avui hi ha hagut sort, hem ficat alguna, sí que és possible. Lateral. Però tens que intentar fer més impuls. Jo crec que hem de descartar el tiro normal aquí, Aquí hem d'anar a buscar un que en comptes, hem de buscar un que guanyaràs els 100.000 i ens anirem a la NBA directes. Fiques una mà aquí, l'altre ja no anirà recte, saps? Tu agafa bé la pilota i prova a tirar recte, més recte que puguis. El que et deia el Paco, mirar endavant, recte. A l'Òscar hem trobat primer un hàbit de mirar la pilota i al final arrisquem. Tirem d'esquenes i tirem una mica, diguem-ne, laterals perquè totes les pilotes amb ell se li anaven cap a una banda. El llançament d'esquenes és precisament perquè és el llançament amb el que arriba amb més facilitat a l'anella. Té la seva gràcia, per una banda, i l'altra és que és la forma en la que asseguro que hi arribo. No estava tan clar. L'important és ficar-la el dia que toca. Entrarà, aquell dia entrarà. Importantíssim era Agafar l'hàbit. Que vinguin tranquils, jo crec que tenen l'hàbit, ja veuen que arriben bé i que tenen opcions de que se'n vagin cap a casa amb els 100.000 euros. Això ja ho tenim. Això ho tenim. El dia del partit, el dia de la prova, és el dia que entren. Molta sort, tios. Vinga, va, molta sort. 1, 2, 3, pels 100.000! El 14 de maig és el gran dia, el dia en què l'Òscar i el Darío Xavier tindran l'opció de fer un tir que pot valer 100.000 euros. El dia 14 ens veiem aquí, a la Bombonera, per saber si aquesta serà la cistella dels seus somnis amb Morabanc.